Comencen els exàmens de selectivitat a Catalunya. A les Terres de l'Ebre s'examinen 600 alumnes, una dotzena més que l'any passat. Les proves es divideixen entre comunes i específiques i un dels canvis d'enguany és que la matèria d'història passa de ser optativa a obligatòria. I uns altres exàmens han vingut envoltats de polèmica. Dos ebrencs formen part de la trentena de mestres de primària d'educació física opositors a secundària que han denunciat irregularitats en el tribunal examinador. Apunten a una mala praxis i un presumpte cas de prevaricació i demanen que repeteixin les proves. A punt la rehabilitació del Mas de Burot d'Horta de Sant Joan. Serà visitable a partir de l'octubre i servirà per mostrar la vida rural dels ports i les tècniques de l'arquitectura tradicional. L'esport on els valors guanyen és el nom de la campanya que ha engegat l'Ajuntament d'Amposta per fomentar els valors entre els escolars del municipi, entre ells la igualtat, el respecte o el treball en equip. Un projecte que s'aplicarà a les escoles el proper mes de novembre i que compleix una de les fites que s'havia marcat el govern amb l'esport de base. Un llibre repassa la història del cinema a la comarca del Montsià. És un treball de la Unitat d'Investigació del Cinema de la Universitat Rovira i Virgili que s'està estenent a altres comarques. Al final de l'informatiu coneixerem com van ser les primeres projeccions al tombant del segle XX. Hola, bon vespre. Uns 600 estudiants de les Terres de l'Ebre s'examinen entre avui i dijous de les proves d'accés a la universitat. Són més que l'any passat, a tot Catalunya. Avui s'han enfrontat als exàmens de català i castellà i a dues matèries específiques. Precisament, una novetat d'enguany és que història deixa de ser una assignatura optativa. En tot cas, els estudiants que s'hagin esforçat durant el curs no han de patir. La mitjana de batxillerat representa més de la meitat de la nota final. Els exàmens de selectivitat han començat amb els de llengua i literatura castellana i catalana. En el de castellà, textos de García Lorca o un sobre la igualtat d'homes i dones i alguna pregunta imprevista. La de los tipos de adjectius, com poden ser, o sigui, i no ho havia sentit mai. Que segurament que sí, però que no se me ocurria ahir estudiar-me això, saps? Me l'esperava pitjor en les preguntes de les novel·les ejemplares, sobretot. La part comú, doncs, bueno, sempre hi ha una pregunta que dius, esta no. Des d'aquest dimarts fins dijous, 590 estudiants de secundària de les Terres de l'Ebre s'examinen a les proves d'accés a la universitat, la selectivitat. Enguany són 12 alumnes més que l'any passat, 286 del Baix Ebre, 203 del Montsià, 70 de la Ribera d'Ebre i 34 de la Terra Alta. Els estudiants de tots els centres de secundària de les Terres de l'Ebre han fet cap a Tortosa, on estan els quatre tribunals que els hauran d'examinar. Un està al campus Terres de l'Ebre de la URB. Un altre a l'Institut Joaquim Bau i dos estan a l'Institut Cristòfol Despuig. La selectivitat té dues fases, una general, amb 5 matèries obligatòries, on una de les quals es pot triar, i una d'específica, on l'alumne escull voluntàriament entre 3 exàmens. Precisament enguany l'examen d'història ha passat a ser una matèria obligatòria. Jo, per exemple, de filosofia me sortia sol i història me costa un munt. I ara pues, no tenim l'opció de triar, mos toca història i punto, si se't dona bé o malament. Són en total un màxim de 8 exàmens que representen el 40% de la nota de tall, amb la qual els futurs universitaris poden entrar a una carrera. El 60% depèn del batxillerat. En el pas de les proves de la selectivitat, què significa? Significa un moment que tots, més o menys, o molta gent hem passat, no tots no, però molta gent hem passat, d'un moment de nervis, però cal tindre ben present que si s'ha fet bé el batxillerat, les coses s'han treballat, s'arriba a uns exàmens de selectivitat amb seguretat. I això és la mostra, és l'altíssim percentatge que hi ha d'aprovats a tot Catalunya. Els resultats es coneixeran a partir del 27 de juny per internet. Els que no hagin superat la nota de tall, al setembre tenen una segona oportunitat. I després d'uns quants anys s'han tornat a convocar oposicions al Departament d'Ensenyament. I han vingut amb polèmica. Ensenyament estudia irregularitats en les proves d'avaluació dels mestres de primària d'educació física que s'han examinat per poder accedir a la secundària, amb una vintena de places reservades. Una trentena d'opositors han denunciat mala praxis del tribunal examinador i han presentat un recurs d'alçada contra l'administració, a més de demanar que repeteixin les proves efectuades a l'Institut Jaume Balmes de Barcelona. Entre altres, asseguren que, al contrari del que tocaria per llei, el tribunal no va publicar els criteris de correcció que concretessin la puntuació en cadascun dels apartats.
Tampoc van demanar els DNIs a la majoria dels aspirants ni van apuntar el número de les boles que sortien en el moment de la tria dels temes. De fet, només dos dels aspirants van aprovar inicialment. Els opositors afirmen al comunicat que la situació és inversemblant i apunten a un cas de presumpta prevaricació, tenint en compte que en altres convocatòries el percentatge d'aprovats també ha sigut ínfim. Ara estan a l'espera d'una resposta d'ensenyament, tenint en compte que a finals de setmana s'han de publicar les notes definitives. Dos dels mestres afectats són de les Terres de l'Ebre. Una fuita de gas ha obligat a desallotjar una quinzena de veïns aquest matí al barri del Remei, a Móra la Nova. Les obres de millora de la xarxa de subministrament d'aigua han provocat que una de les màquines excavadores foradés de manera involuntària una de les canonades de gas que passen a la vora, obligant a cordonar l'espai per evitar que s'hi produís cap deflagració. Els fets han tingut lloc al voltant de les 11 del matí al carrer del Roser. Diversos cossos d'emergències, entre els quals els Mossos, bombers i policia local, han treballat a la zona i han evacuat de manera preventiva els ocupants de 8 immobles pròxims al lloc de la fuita. En total, una quinzena de persones que posteriorment han pogut tornar als domicilis unes 2 hores després de l'incident. Fonts municipals assenyalen que les obres formen part dels treballs de substitució de les antigues canonades de fibrociment per altres de més noves. Movem Tortosa torna a carregar contra el govern de Tortosa en aquesta ocasió per haver deixat escapar, diuen, una oportunitat de desenvolupament. Els projectes finançats per l'anomenat PEC, en el marc de la Reserva de la Biosfera, anunciats dilluns, han deixat fora el presentat per l'Ajuntament tortosí perquè, segons remarca Jordán, no complia els requisits. Ho consideren una mostra de la manera de fer del govern i temen que també puga passar amb altres projectes importants pendents. Dels 8 projectes que es desenvoluparan en el marc del projecte d'especialització i competitivitat territorial que impulsa la Reserva de la Biosfera, no n'hi ha cap de Tortosa, però l'Ajuntament sí que n'havia presentat un. L'exclusió d'aquests fons econòmics ha portat el grup municipal de Movem a carregar novament contra la manera com actua l'equip de govern. Segons diuen, havien rebut advertiments que la proposta no s'adeia als objectius. Tot i que se'ls va advertir que el projecte que presentaven era molt difícil que tirés endavant, ho continuessin fent i finalment d'esta manera Tortosa se quedés a fora. Per a Movem Tortosa això torna a ser un exemple de mala praxis, un exemple de mal govern, un exemple d'haver perdut una altra oportunitat per part de la nostra ciutat. Segons explica, el projecte pretenia rehabilitar el balneari del Porcà vinculant-lo a les noves tecnologies. Ara, una vegada no ha rebut el finançament, Jordán fa una crida a emprendre un altre projecte important que fa anys que reclamen, la candidatura de Tortosa a Patrimoni de la Humanitat. És una oportunitat única per a Tortosa. És un projecte que, d'aconseguir-se, significaria un abans i un després per a la nostra ciutat. Alertem i tornem a dir, després de més de 4 anys que estem defensant això, que no pot ser que la ciutat de Tortosa no prioritze una candidatura a Patrimoni de la Humanitat, tenint en compte que el mateix Federico Mayor Zaragoza i dona suport i que fa anys que s'haurien d'haver començat els tràmits. El portaveu de Movem ha denunciat que recentment el regidor de Promoció Econòmica, Emili Lehmann, hagi dit en una tertúlia radiofònica que aquesta candidatura no era prioritària. A Horta de Sant Joan, la rehabilitació del Mas de Burot ha finalitzat i serà visitable a partir de l'octubre. L'antic mas servirà per mostrar la vida rural dels ports i també les tècniques de l'arquitectura tradicional. Per aquest motiu, l'equip tècnic s'ha valgut de materials naturals de la zona per reconstruir el mas tal com ho van fer els propietaris originals. Així és el nou Mas de Burot, un antic mas situat en una zona privilegiada del Parc Natural dels Ports i que va quedar abandonat als anys 60. L'Ajuntament d'Horta ha promogut la seva rehabilitació seguint les tècniques arquitectòniques tradicionals. S'han fet servir materials naturals, com la calç, la pedra, el canyís o la fusta. És un exemple del que se'n diu bioconstrucció, és a dir, construir habitatges amb el mínim impacte ambiental. Que les parts, diguem, que han fet noves s'integren perfectament amb les parts que no hem actuat, que el resultat ha sigut un resultat molt coherent en tota l'actuació i que ens ha demostrat que és perfectament factible, tant a nivell econòmic com a nivell tècnic, utilitzar aquestes tècniques. D'alguna manera, per a poder demostrar, per a poder facilitar a la gent que té masos aquí dins del nostre parc,
que això se podia fer. Quan a vegades venia algú i demanava un permís, pues ara, per a rehabilitar el seu mas, pues ara sap com ho té que fer, en quins elements ho pot fer. Ara s'està treballant el projecte per convertir-lo en un actiu turístic. Ho fan les empreses TourisLab i el col·lectiu Anant, especialitzat en antropologia. Les visites estaran dirigides a un públic especialitzat en arquitectura, però també a famílies i col·legis que visiten el parc natural. El que volem és treballar aquestes tres línies que pivoten sobre l'arquitectura tradicional, però que ens donarà peu a parlar de la vida als ports i del seu entorn natural. I jo crec que aquesta segona fase, que estarà acabada ja cap al mes de setembre o octubre, i donarem per finalitzat el projecte i podrem començar ja les visites guiades a aquest equipament. El projecte del Mas de Burot ha tingut un pressupost de 180.000 euros procedents del Parc Natural i dels plans de foment turístic de la Generalitat, és a dir, dels diners recaptats amb la coneguda com a taxa turística. La caça en barraca està considerada massiva i poc selectiva. Des de fa mesos, l'Associació Amics del Tor treballa per regularitzar un nou sistema amb xarxes més sostenible i que compliria els criteris que marca Europa. Una xerrada Mas d'en Verge ha donat a conèixer aquesta nova modalitat que deixa enrere substàncies prohibides com el vesc i que ha superat els testos realitzats pel Centre Tecnològic Forestal de Catalunya. L'au entra a la barraca i en tocar alguna de les xarxes queda atrapada. Els tors ja no es poden escapar, però els moixons, més petits, poden sortir pels forats de la xarxa o la trampa. És la caça en garbell, un nou sistema de caça en barraca que es vol regularitzar. L'Associació Amics del Tor de les Terres de l'Ebre la defensa com a més selectiva, sostenible i respectuosa amb la legislació europea, que considera l'actual sistema de caça en barraca amb vesc com a massiu i poc selectiu. Volem crear una modalitat de caça del tor adaptada als nous temps de protecció ambiental i en la complicitat de les administracions, dels agents rurals i de les associacions ecologistes, perquè els tres tenim que fer muntar un engranatge per adaptar aquesta tradició de les Terres de l'Ebre i de més enllà de les Terres de l'Ebre cap a un món més sostenible, que és el que tenim avui en dia. La nova modalitat ha estat testada amb resultats satisfactoris pel Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, en diferents sessions a dos barraques d'Ulldecona i dos més d'Alcanar. Se va poder fer durant 12 sessions les proves per a determinar el grau de selectivitat que podria tindre aquesta modalitat de caça en garbell. Vam poder constatar, després del resultat dels estudis i les conclusions, que anem, tal com diu textualment el text que marca les conclusions del Centre Tecnològic Forestal, el fet que anem en molt bon camí perquè aquesta modalitat sigui selectiva, que hem de recordar que és una de les directrius de la Comunitat Europea per marcar la selectivitat i la massivitat per no crear en conflicte qualsevol regulació que hi hagi a nivell estatal o europeu. Els resultats de l'estudi i la situació actual de la caça del tor, arrelada al territori, especialment a la comarca del Montsià, s'han presentat aquest cap de setmana durant una xerrada a Mas d'en Verge. És molt simple. Ara anem a... Un vi sense límits en una festa on tots sumem. És la iniciativa de la Cooperativa Agrícola de Corbera d'Ebre i de l'Associació Jeroni de Moragas de Mora d'Ebre, que consisteix en vendre un vi solidari per recaptar fons per l'entitat que gestiona un dels centres educatius de referència a les Terres de l'Ebre per persones amb discapacitats. És el segon any que organitzen una festa així per presentar el projecte i van omplir de gom a gom els carrers del poble vell de Corbera. El vi solidari sense límits a favor del Jeroni de Moragas de Mora d'Ebre va traspassar tots els límits al poble vell de Corbera, en una festa on tots els que van assistir van sumar a favor d'aquesta entitat. Milers de persones van fer l'estampa d'un poble on tots els carrers estaven plens de gom a gom. El projecte arribava enguany a la segona edició i gràcies a la qual el Jeroni de Moragas avui encara és més conegut al territori. La nostra entitat, de fa uns anys enrere ara, ens hem donat a conèixer molt al territori. I hem rebut la solidaritat de moltes entitats locals i comarcals que han cregut en el nostre projecte i ens ajuden a realitzar la nostra tasca dia a dia. I avui és un dia que podem veure això realitat, no? Que vull dir, l'agrícola de Corbera d'Ebre, amb el seu projecte que vam engegar l'any passat del vi solidari, pues, dona fruits per a poder continuar la nostra tasca i realitzar els serveis que nosaltres tenim a l'entitat.
El vi solidari sense límits el produeix la cooperativa agrícola de Corbera d'Ebre, que l'any passat va decidir fer per aportar el seu gra d'arena. Creure oportú fer un vi solidari a favor del Geroni de Moragues. Per què? Perquè és un institut de la Ribera d'Ebre, de Mora d'Ebre, on la tasca que estan fent en les nostres comarques és importantíssima. Per tant, el Consell Rector de la Cooperativa vam creure oportú fer este vi i així ho vam traslladar i a partir d'aquí, pues, durant tot l'any, no? Estem contents perquè l'èxit ha sigut important. La festa no només va servir per presentar el vi solidari que ja està a la venda, sinó també per gaudir de música de Quico, el Celio, el Noi, el Monteferreries i també del grup Txell, que ha creat un videoclip en col·laboració dels alumnes del Centre d'Educació Especial i on cada visualització suma el donatiu al Geroni de Moragues. Ens quedem a la Terra Alta perquè la cooperativa de Gandesa commemorarà l'any que ve el centenari. Només uns mesos abans ha oficialitzat la marca de vins Puresa. Dóna nom a 5 referències, totes elles monovarietals, que s'identifiquen amb un dels trets identitaris de l'edifici modernista, els seus grans finestrals. Divendres es van poder tastar els 5 vins maridats amb plats elaborats pel xef de l'antic molí amb estrella Michelin, Vicent Guimera. Un 100% de garnatxa blanca, un negre Samsó, un negre morenillo i dos dolços, un blanc brisat i un negre. Són les 5 referències, totes monoparentals, de Puresa, la marca de vins del celler cooperatiu de Gandesa. S'ha oficialitzat amb un maridatge d'estels a partir de les elaboracions del xef de l'antic molí, amb estrella Michelin, Vicent Guimerà, maridades amb aquests 5 vins amb una imatge vinculada als grans finestrals identificatius de l'edifici modernista de la cooperativa. El que vam fer és fer una etiqueta, una mica una finestra que tenim dalt, i d'això hi vam fer l'etiqueta. Vam dir, bueno, doncs una mica vendré història i vendré estos vins, que en el cas del Morenillo, en concret, penso que té 90 i pico d'anys de vinya, una part de la vinya que hi ha, o sigui, del vi que hi ha aquí dins, les vinyes tenen 90 anys. I per tant, vam dir, home, això no ho podem perdre. A part que és una classe autòctona d'aquí que tampoc, vam dir, s'ha de recuperar. Una gamma de vins que busca reconèixer la tasca dels pagesos que mantenen viva la història del celler mesos abans de la commemoració del centenari al febrer del 2019. I un any més, la passejada amb carros i cavalls pel Xoperal de l'Aldea va marcar l'inici de la festa de la plantada de l'arròs. Els carros carregats de garbes van ser els primers en entrar a festa a ritme de la jota. Ho feien amb la mirada de milers de veïns i veïnes i també de centenars de turistes que van venir fins al municipi del Baix Ebre per descobrir com se planta l'arròs tradicionalment. Vestits i equipats per l'ocasió, el dissabte els plantadors de l'Aldea es van disposar entre els camps d'arròs per mostrar als milers de ciutadans i turistes com s'havia fet aquesta activitat de plantar l'arròs tradicionalment, abans que les màquines de l'actualitat ho fessin. L'objectiu de la festa, pues, és rememorar una miqueta les nostres tradicions, que bueno, a hores d'ara, pues, el tema del cultiu de l'arròs ha canviat molt, i bueno, per rememorar una miqueta com se plantava l'arròs a l'estil tradicional, alhora que bueno, pues, fer un homenatge a la gent, pues, que en el seu moment l'únic mitjà de vida que tenien era el cultiu de l'arròs. El que no va faltar en aquesta festa va ser la música, més concretament la jota que va sonar mentre els pagesos plantaven les garbes. En aquesta festa hi ha implicades moltes entitats. Perquè treballem en el que és els cavalls, treballem en els pagesos, treballem en la jota, treballem en els restaurants, perquè introduïm el que és la gastronomia al nostre poble, a el que és la festa, i per tant, doncs, bueno, de gent del poble, molts de sectors com els que he comentat abans. I paral·lelament a això, doncs, bueno, tenim el que és l'atractiu turístic, no?, de la festa tradicional, de la festa verge. A més de la plantada, els visitants també van poder gaudir de concursos de cuina per a nens, d'una degustació d'arrossos i maridatges de tapes i també vins amb actuació musical. L'empresa Ebre Digital SL ha guanyat el concurs públic convocat per l'Ajuntament de Deltebre per gestionar el projecte Delta.cat, una nova plataforma digital que vol integrar els serveis i mitjans de comunicació municipals. Un lloc web que incorporarà la televisió a la carta i Ràdio Delta, l'emissora municipal que recuperarà progressivament els seus continguts i n'estrenarà d'altres. L'Ajuntament de Deltebre s'ha convertit en el primer de les Terres de l'Ebre que ajusta les seues inversions en comunicació a la nova llei de contractes de les administracions públiques i garanteix així que els processos de contractació de serveis siguin transparents i per lliure concurrència.
El concurs de Deltebre l'ha guanyat l'empresa Ebre Digital SL, la principal empresa de mitjans de comunicació de les Terres de l'Ebre, que gestiona Canal Terres de l'Ebre i el diari ebredigital.cat. A partir d'aquesta setmana es començarà a desenvolupar el projecte anomenat Delta.cat, inicialment amb 2 anys de termini i un de prorrogable. Tal com s'especifica en el projecte, Delta.cat vol ser una nova plataforma digital que integra el servei i mitjans de comunicació municipals. Inclou un lloc web que incorporarà televisió a la carta per mostrar els esdeveniments de Deltebre, però el Pal de Paller serà per Ràdio Delta, l'emissora municipal amb 35 anys d'història, que recuperarà progressivament els seus continguts, però també estrenarà de nous. El dial serà el mateix, 107.6 FM, i també es podrà escoltar digitalment. Els programes es continuaran fent des del locutori, però la principal novetat és que es podrà veure per internet gràcies a unes càmeres GoPro. Un altre canvi destacat podria ser l'adscripció a la xarxa de comunicació local, amb la qual cosa Ràdio Delta acompanyaria altres emissores municipals ebrenques. Un valor afegit que permetria exportar a tot Catalunya els continguts de producció local seguint l'estel del que ja ha fet Canal Terres de l'Ebre en televisió. Tens un minut? Ara? Esclar, now. Per què? Per fer això. I si vull pagar les compres al meu ritme? Now. I aconseguir un préstec amb un clic. És molt ràpid. Now, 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 now. I estrenar tele ara? A veure... 3, 2, 1, now. Perquè ara amb CaixaBank tens tota la innovació de now per fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. CaixaBank t'ofereix els esports. Pensem els esports parlant de valors. De valors i parlant d'esport escolar en aquest cas, ja que l'esport on els valors guanyen. Aquest és el nom de la campanya que ha engegat l'Ajuntament d'Amposta per fomentar els valors entre els escolars del municipi. Entre ells, la igualtat, el respecte o el treball en equip. Un projecte que s'aplicarà a les escoles el proper mes de novembre i que compleix una de les fites que s'havia marcat el govern amb l'esport de base. Coneixement propi, empatia, esforç, superació, respecte, cooperació, amistat, igualtat, gestió i control de les emocions, motivació, humilitat i diversió. Aquests són els valors que a partir del proper curs escolar es treballaran als col·legis d'Amposta. Entraran de la mà dels esports i de la nova campanya que posarà en marxa l'Ajuntament, l'esport on els valors guanyen. S'aplicarà a tercer de primària amb 3 sessions per explicar en què consisteix la iniciativa i 2 sessions més pràctiques on es treballaran els 10 valors. On a partir del novembre se'ls anirà a explicar un programa als xiquets i xiquetes de les escoles. Ho farem des de la regidoria, es tira tot en un buc, en una sèrie d'activitats i un programa, però també volem fer una intervenció també als clubs que ho requereixen, no? Sigui ja per petició pròpia de l'entitat, sigui per tècnics, sigui a través de càpsules formatives, com dia abans, clínics, xerrades, i també una mica intervenció a les famílies. Amb la seva posada en marxa s'assoleix un dels objectius de l'Ajuntament per treballar per l'esport de base. Però hi ha una part que també era molt important, que anava vinculada a la recuperació també de l'esport al carrer, al foment de l'esport a l'escola i sobretot treballar l'esport des de baix, des de les bases, des dels més petits, i era el fet de treballar en els valors. Quan volem ser ciutat esportiva, volem ser-ho també per el que aporta l'esport dins de lo que és la societat, que no és evident que porta una part de vida saludable, però també porta associada una part de valors, que no són valors només en l'àmbit de la competitivitat o de la millora. La campanya es presentarà el proper 16 de juny durant la Diada de l'Esport al Carrer, durant la qual es repartiran motxilles als escolars amb l'eslògan. També es donarà a conèixer diverses activitats o esdeveniments esportius del municipi, com en la primera edició del triatló que tindrà lloc el 30 de juny i l'1 de juliol. I la roquetera Emma Martínez va proclamar campiona d'Espanya en derrotar contra el pronòstic a la Comunitat Valenciana en la final autonòmica de seleccions sub-16. Un gol al primer temps de Bruna Vilamala li va donar la victòria al combinat català. Contra tot pronòstic, la selecció catalana sub-16 es va imposar en la final del Campionat d'Espanya de seleccions davant el conjunt anfitrió, la Comunitat Valenciana. Emma Martín de Roquetes i actual jugadora del Cambrils Unió formava part del combinat català.
L'equip va anar de menys a més dins el campionat, havent de remuntar i entrant de retruc a la fase final. En aquesta, les catalanes van demostrar ser una de les defenses més infranquejables del torneig, no encaixant cap gol. El combinat català va sortir amb decisió al primer temps, generant les jugadores de Mireia Vera, on la roquendenca Emma Martín és titular indiscutible. L'Ebrenca va tindre l'ocasió per desfer l'equilibri al marcador, amb una pilota que s'estavellava al travesser. Fins que un xut des de la frontal de Bruna Vilamala sorprenia amb el bot a la portera valenciana i acabava al fons de la xarxa. Al segon temps, les valencianes van arriscar més en atac, una situació que aprofitaven les catalanes per sortir a la contra i tenir la sentència a peus d'Adrianova. Començar fase empatant, havent de remuntar, ens classifiquem una miqueta justes de punts i, ostres, aquest premi per elles que són el més important i avui han competit de 10. Ningú confiava en nosaltres, tot la resta d'Espanya deia que aquest any Catalunya no, i crec que hem fet un partit a la final que ens hem sortit i que hem demostrat de veritat qui és Catalunya i qui mana aquí a Espanya. Era el tercer any consecutiu que Catalunya s'alça amb el títol en aquesta categoria i el quart en 5 anys que demostra el potencial català. I un centenar de motards van sortir de ruta aquest dissabte per les Terres de l'Ebre. Van participar en el Moto Esmorzar que per segon any organitzava el Motoclub Terres de l'Ebre. Organitzava el Motoclub Tortosa, disculpeu. Va ser una jornada festiva que també va servir per presentar la pubilla i pubilleta que representaran el club en les festes majors de Tortosa. Les Terres de l'Ebre segueixen demostrant la seva passió per les motos. Aquest cap de setmana i després de l'èxit de la primera edició, el Motoclub Tortosa va tornar a organitzar el segon Moto Esmorzar. Hi van participar més d'un centenar de moteros que es van aplegar a la plaça Barcelona per primer esmorzar i després sortir per completar una ruta de 100 quilòmetres que va rodar per Vinallop, Santa Bàrbara, Ulldecona, Rossell, La Sénia i Mas de Barberans. Es tracta d'una de les activitats de caire social que du a terme el club per revifar el món del motor a la ciutat i al territori. Bueno, ara vam celebrar el 50 aniversari, som un club d'aquí de tota la vida, doncs és intentar fer coses que la gent demana. Ja sabíem tots que el club estava mort i això, i llavors ara doncs vam, a part de fer competició i el trial i això, doncs fem sortides per a que la gent se pugui trobar i xerrar i el món de la moto estigui una mica viu. La jornada motera va cloure amb la presentació de les pubilles del club per a les festes de la Cinta 2018. La pubilla serà Sandra Vallès i la pubilleta Valeria García, que van rebre la banda de les mans de les pubilles del 2017, Alba Llorac i Maya Holvig. Doncs fins aquí els esports. Ara demà ja tornem amb més resultats del cap de setmana. Sí, parlarem del bàsquet a l'Ensenya i de diferents resultats d'esportistes ebrencs que han tingut competicions fora de les Terres de l'Ebre. Fins demà. Fins demà. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tanca l'aixeta quan es raspalla les dents. O que recicla el paper i escriu per totes dues cares. Que sempre apaga el llum quan surt d'una habitació. Gent que gaudeix de quilòmetres d'autonomia sabent que el seu cotxe produeix mínimes emissions. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs, més del que et penses. El cinema va arribar relativament aviat a les zones rurals. És una part de la història, però poc estudiada. Ara un llibre posa la lupa en l'origen de les primeres projeccions al tombant del segle XX a la comarca del Montsià. És un treball de la Unitat d'Investigació del Cinema de la Universitat Rovira i Virgili que s'està estenent també a altres comarques. Partint de la primera projecció, l'any 1906, al Teatre Tívoli d'Amposta i fins als anys 40, explica com en el cas del Montsià les emissions es van fer a través d'entitats socials i culturals. Recordant la pel·lícula La gran il·lusió de Jean Renoir, el títol defineix precisament la il·lusió de centenars de persones que van anar per primera vegada al cinema i com el van convertir en part essencial de les seues vides. La nostra gran il·lusió, i és un reflex de la il·lusió que tenien els espectadors que van veure aquestes primeres projeccions i dels primers empresaris que amb moltes ganes posaven molt d'empeny en tirar endavant aquestes projeccions, aquestes primers locals o aquestes projeccions en les associacions culturals o musicals per fer que el poble sigui una mica més modern o que la gent pogués disfrutar d'aquest nou invent. Tota aquesta primera etapa als pobles és una etapa molt,
molt diferent a la que va haver després de la Guerra Civil. La Guerra Civil suposa un canvi molt important en la estructura dels cinemes als pobles, perquè a partir de llavors pràcticament es crea una indústria de l'exhibició cinematogràfica en tot el territori, en totes les comarques de Tarragona. Fins i tot es creen petits imperis de gent que va crear cinemes, i sobretot també perquè la memòria dels cinemes que es tenen a molts pobles i ciutats de la comarca del Montsià, però també de la resta de comarques de Tarragona, és la memòria dels cinemes dels anys 40, els 50, i potser s'ha oblidat una mica els començaments, els principis, les persones que van fer possible aquells primers cinemes. En el cas del Montsià hi ha dos coses diferents de la resta de comarques. Una és en Ulldecona i la Sénia, la vinculació del cinema amb les antigues sales de trinquet del joc de pilota valenciana, que en aquestes dues ciutats, per exemple en la Sénia, la primera projecció es fa en un d'aquests locals, en el bar d'un d'aquests locals, que és una cosa diferent a la resta de comarques, i l'altra és la vinculació del cinema a moltes societats corals i musicals que hi havia en aquesta comarca, que és una tradició. Doncs amb aquest retorn als orígens de les primeres projeccions al Montsià marxem avui. Gràcies, com sempre, per la confiança i fins demà.